Ho comentàvem adés, resulta que la Conselleria d'Educació ha atès una reivindicació que ara vos contarem que aquesta família porta fent molt de temps i no penalitzarà les faltes d'ortografia de l'alumnat que té dislèxia i que es presenta a les proves d'accés a la universitat, la ABAU en valencià, EBAU en castellà. Així ho vegem com ho replegaven en diversos mitjans com València Plaza. És una reivindicació, com diguem, històrica de les famílies, de les associacions amb fills amb dislèxia, que per fi, afortunadament, Gemma ja ha sigut reconeguda. Ens acompanya Concha Barceló, que és presidenta de l'associació Trencadís. Quin nom més bonic, ara ens contarà per què. Per què se diu l'associació Trencadís. Ha sigut una de les associacions que ho heu esmentat i ho heu reivindicat. Què tal? Benvinguda. Gràcies. Ell és Samuel Velasco. Què tal? Molt bé. Va tot bé, Samuel? Sí, aquí, a parlar. Te presentes a la BAU, Sí. a les proves, molt bé. I tens dislèxia. Sí. Vale, ara ens contaràs com va la vida. Tot bé? Sí. Perfecte, molt bé. Estàs estudiant prou? Està preparant-se bé la cosa? Sí. M'alegre, molt bé. I Natàlia Macal, que és logopeda, també. Els professionals que treballen en les famílies i les persones amb dislèxia. Si vos pareix, comencem centrant-nos perquè tenim llocs comuns i alguns tòpics utilitzant la dislèxia, però sabem què és. A veure, expliqueu-nos. Bueno, jo en primer lloc, abans d'entrar en el tema, volia regalar-vos per al programa un regalet de la nostra... Moltes cosetes que tenim. Mira que xulo, aquesta bolseta, Trencadís. Sí, ara explicaré. Però no ha sigut casualitat, però també ens hem portat un regalet, que és un socarrat, fet per un artesà de la nostra terra. Ah, sí? I casualment... Podem obrir-lo? Sí, per favor, sí. És una cosa molt relacionada amb la notícia anterior, que no ha sigut casualitat. Canta, la ceràmica valenciana de socarrat. Mira, ara ho desembolicarem, però és un drac, sabeu? Sí, és un drac que representa la fortalesa i la valentia del nostre alumnat davant les aules i, sobretot, la prosperitat. Just parlàvem d'això, no? Això, sí, és que ha sigut una casualitat, però molt bonica. Sí, sí. Bueno, doncs moltes gràcies. Ara conteu-nos. Trencadís significa això, romper, trencar amb la dificultat i focalitzar cap a la capacitat. També tenim una segona accepció que significa el trencadís, que és un mosaic, no? Vol dir posar en valor la diversitat. La diversitat, perquè cada peça d'un trencadís té una forma diferent, de brillantor, un color, i això és la societat, i és que podem, des de Trencadís, volem posar en valor aquesta diversitat, no? Per això tenim aquest nom que ens representa. Quan pensem en dislèpsia, d'alguna manera sempre atribuïm dislèxia, per havia dit dislèxia, com que fem faltes d'ortografia. Va unit. Sí, normalment quasi totes les persones que tenen dislèxia és una cosa que tenen sempre, són com cecs. Nosaltres decim que no tenen aquesta representació gràfica de les paraules, aleshores li costa molt el tema de saber escriure sense faltes, sense errades. No és que no vulguin, és que no poden. És una cosa ja neurobiològica. Perquè tu, Samuel, en el tema... Com te maneges? A l'hora d'escriure, què és el que te passa? Jo en tema faltes en faig moltíssimes. La majoria dels meus professors ja veuen que ne tinc moltes. Sí que, com anem a parlar, no em conten totes les faltes d'ortografia, però sí que moltes vegades quan estàs escrivint o qualsevol cosa, n'hi ha moltes faltes d'ortografia que encara que jo conega la norma d'escriptura, com accents, pot ser una B davant d'una R, o qualsevol cosa, jo quan estic escrivint faig una V i no veig l'error que tinc davant. Pot ser també que algunes lletres de les paraules les col·loqueu d'una manera diferent i per tant la paraula sola d'una manera com si s'inventara una paraula o alguna cosa així, Samuel? També te passa? Sí, això és el més típic que es diu de la dislèxia, que és un punt molt important, però no es queda només ahí, sinó que n'hi ha moltes més, és com la punta de l'iceberg. Mira, en aquest cas estem veient el que estàs explicant, Samuel, en aquest cas en pantalles, les faltes d'ortografia natural i com en aquest cas, exemple, per aquest canvi que fem una paraula nova, però en aquest cas mentalment tu llegiries això. I quan et van detectar? Que no es van adonar compte en l'escola que tenies dislèxia?
Bé, jo en primària vaig tindre una professora molt bona que es va donar compte de seguida per la meva manera d'escriure, la meva manera de les faltes d'ortografia i tal, de llegir, i s'ho va explicar a ma mare i ma mare va dir, ui, van fer les proves i sí que tenia dislèxia. Aleshores jo he tingut la sort de que ho sé des que soc molt menut i he tingut molt de temps per a canviar la meva forma d'estudiar, com saber el que tinc per a saber com tinc que actuar. Què has estudiat avui, Samuel? Què és el que més més dificultat tens, el que te planta més cara de la prova? El que me planta més cara probablement siga les llengües, pel tema de les faltes, que ja no van ser tant problema, però sí que, sobretot, això, me dona molt de por que me baixen potser 2 punts per faltes, perquè d'un 8 a un 6 pareix que no, però és molta diferència. Però com ja hem anunciat, la Conselleria, després del treball de Trencadís i de tota la gent que esteu espentant aquesta qüestió, les faltes d'ortografia, no seran preses en consideració en el cas de la prova d'accés. Pots estar, diguem, tranquil en aquest sentit, i si fas alguna, ja se sap que és per la teua dislèxia. He sentit també en algun lloc, no sé si és informació que tenim i que de vegades és molt tòpica, que les persones que teniu dislèxia, com que les estacions de l'any, estàvem parlant de l'horòscop xinès que cada any canvia i això, teniu com certa confusió en les estacions de l'any, la tardor i l'estiu, això vos passa? A Samuel, a tu no te passa? Tu tens clar l'hivern i l'estiu? A mi personalment no, però sí que, per exemple, en dreta esquerra n'hi ha moltes coses que a mi me passen i altra gent que també té no li passa. Natalia, per exemple, la profesional de la logopedia, ¿tens casos que también pasan? Es que tienen dificultades en el aprendizaje de secuencias verbales automáticas. Y esto es, por ejemplo, las estaciones del año, los meses, los días de la semana, las tablas de multiplicar, los tiempos verbales. Entonces, para ellos, justamente, una de las adaptaciones que deben de tener en cuenta es que se les pueda proporcionar ese recurso, por ejemplo, con las tablas de multiplicar, pues que lo puedan consultar cuando hagan tanto actividades como con exámenes, porque no es una cuestión de que no quieran, sino que es una condición neurobiológica que no les permite poder automatizar y generalizar ese aprendizaje. Natàlia, estem parlant de que un 10% dels alumnes tenen dislèxia, però tan sols sabem que hi ha un 2%, no?, com que són diagnosticants. En el teu cas, què important és detectar-ho a temps, com el cas de Samuel, per a poder fer que, com en el cas de Samuel, digan, no, és que jo tinc un problema, però puc solucionar-ho? Sí, mira, justamente hay muchísima evidencia científica que lo que avala es que cuando hay una intervención temprana y hay una detección temprana, se minimizan mucho las dificultades y las barreras que le presenta el contexto. Por lo tanto, al final, cuando hay esa intervención y se empieza a trabajar, hay incluso estudios de neuroimagen que hay ciertas áreas del cerebro que al ser esa condición neurobiológica, ellos tienen, digamos, menos actividad, ¿vale? Y que cuando ha habido ese entrenamiento y ha habido esa intervención, esa respuesta educativa, hay más actividad. Vale. Però no significa que les persones amb dislèxia tinguin un nivell, diguem, d'intel·ligència o unes prestacions cognitives o que poden tindre-les també a nivell d'estudis. De fet, no sé si diria quasi el contrari, que les persones amb dislèxia tenen quocients intel·lectuals habitualmente altos, ¿no? Bueno, es que justamente la capacidad intelectual es un requisito que se debe de tener para poder hacer el diagnóstico. O sea, quiere decir, ellos tienen una buena capacidad intelectual y justamente por eso es una dificultad, porque pese a tener una buena capacidad, tienen esa dificultad para aprender a leer y escribir de manera correcta. Però ells poden arribar a pensar que tienen menos capacitats que sí, ellos mismos, altres. justamente, ellos tienen muchas veces el autoconcepto de al final se comparan en muchas ocasiones con sus compañeros y ven que les cuesta mucho más, invierten muchísimo más tiempo, porque es verdad que lo que más llama es la lectura, como es, ¿no?, si es precisa o es poco fluida, o las faltas de ortografía, pero, por ejemplo, yo tengo muchísimos casos en consulta que no solamente, o sea, que pasan a secundaria o pasan a bachillerato y lo que más llama la atención es el rendimiento académico, y es porque ellos invierten y hacen muchísimo más esfuerzo, ¿vale?, para poder llegar a tener éxito académico, ¿vale? Entonces, es verdad que muchas veces se relaciona con la capacidad intelectual, pero justamente uno de los criterios del DSM-5, que es el manual que tenemos los profesionales para poder diagnosticar, hace referencia a este concepto de que aunque
comienzan en la etapa de edad escolar, puede ser que no se evidencie hasta etapas posteriores, porque hasta que la demanda académica no es superior a esas capacidades, pues no se llega a evidenciar tan fácilmente. De fet, estem veient ara mateixa el grafisme. En aquest cas, per a les proves, no? És a dir, que tu has de notificar que tu tens dislèxia i d'alguna manera també ho tindrien en compte a l'hora de corregir el teu examen. Has de fer la sol·licitud. Has de fer la sol·licitud prèvia. Clar, per a tindre adaptacions en les proves d'accés a la universitat. I per què ho demanem tan poquets? Sí, 0,2 arriben. Perquè no arriben, perquè se queden pel camí. Se queden pel camí perquè és una dificultat invisible que no se detecta, com hem vist, a soles se detecta un 3% o menys d'un 3%. Aleshores... I pensen que és falta de capacitat? A veure, és falta... Quan en realitat... Com són persones intel·ligents, com ha dit Natàlia, i a vegades pensem i confondim el fet de que no s'esforcen, de que potser no tenen aquesta capacitat, però és perquè és neurobiològic. I si no se detecta perquè és invisible, no se li dona la resposta, engrossen les xifres de fracàs i abandonament escolar. Que important és estar damunt. Sí. Romper con la dificultad, focalizar en la capacidad. Exacte. Focalitza en la capacitat, Samuel? L'examen ha de ser bé, Bueno, moltes gràcies, Conxa, a Samuel, a Natàlia, i enhorabona perquè és un passet més, és un èxit més que la Conselleria ha arrencat, diguem, esta perxa, per dir-ho així, d'actualitat, i és que les persones com Samuel notifiquen a la Conselleria que tenen dislèxia i aquestes faltes d'ortografia no seran tingudes en compte. Bueno, doncs que vagi molt bé. I Samuel, que vagi genial en la prova. Gràcies. Quina nota que estàs buscant? Què és el que vols fer? Jo vull fer psicologia. Psicologia? Sí, és el que m'he cridat l'atenció. I quan demanen? Aquí en València, si no m'equivoco, quasi un 11. O sigui, està bé, no està mal. Comparat amb un altre, està bé. Traurem un 12, no, Samuel, o què? Un 13. Un 13, sí senyor. Així és. Gràcies. Un plaer. Moltíssimes gràcies per aquest espai, gràcies. Un plaer.